Doncs Petjades d'aigua i sal. Petjades d'aigua i sal, aquest llibre que acabem de publicar amb l'editorial Pagès, amb el meu company Samuel Nacar, és un recull de moments, d'instants, de records viscuts als camps de persones en cerca de refugi a Grècia durant el 2016. És una oda a l'amor, a les relacions humanes, però també a la ràbia, al dolor i a tot allò que aquesta Europa del capital, aquesta Europa fortalesa, no només ha permès, sinó que ha provocat a Grècia. I és un homenatge a totes les persones que en algun moment van haver de marxar de casa per fam, per misèria, per guerra, per violència. És un homenatge perquè els seus noms no s'esborrin de la història i és un homenatge també a totes aquelles centenars i milers de voluntàries que ho van deixar tot per anar a intentar mirar el dolor a la cara, malgrat saber que les seves vides canviarien. Així que parleu del tema, no oblidem, no perdonem i obriu fronteres.